Hola gent, aquest és el meu intent de gravar un vídeo on intentaré explicar què són els structs i començaré a fer un petit joc semblant al Risk. Aquesta és la meva idea del joc. En aquest joc hi haurà un cert nombre de jugadors, en aquest cas 3, i hi haurà un cert nombre de regions. Cada regió té un nom i té una lletra, i aquestes regions apareixeran dibuixades en un mapa. Serà un joc fet en text. Aquest és el meu mapa. Cada regió està marcada per la lletra corresponent i la lletra minúscula vol dir la capital o el centre de la regió. I les regions, per cada regió poso la seva lletra, el seu nom, poso quines són les regions veïnes, per exemple la A és veïna a la B i a la C, des de la A es pot anar a la B i es pot anar a la C. I aquest és un nombre de fàbriques, és el nombre de soldats que crearà la regió per torn, i aquest menjut aquí és quin jugador la controla. Menjut vol dir que cap jugador la controla, i el 2 vol dir que està controlat pel jugador número 2, que en aquest cas 0, 1 i 2, en aquest cas seria el Salvador. Una regió controlada pel jugador 0 i una regió controlada pel jugador 1. Molt bé, doncs, dit això, em poso a programar el joc. La principal cosa nova que haig d'explicar és què són els structs. Veureu que ho faré servir molt quan programi aquest joc. I per explicar què és l'struct, deixeu-me primer recordar a la gent que quan escric una cosa com aquestes hi ha 3 coses en aquesta instrucció. Hi ha el 3, que és un valor. Hi ha la x, que és una variable, i una variable és com una capsa on posar valors. Hi ha int, que és un tipus. I quan dic tipus, el que dic és la forma o patró de capses. Deixeu-me que posi així quedarà millor. En aquest cas, la variable x té forma d'int. Puc posar dintre de la variable x ints, no puc posar res més. El motiu que explico tot això és perquè el que faré ara és crear structs, i structs vol dir això, crear tipus. Però el tipus que faré serà el tipus Risk, diguem-li Risk. I el meu tipus Risk vull que faci coses com aquestes. Vull que li pugui dir llegeix les dades de l'entrada. Vull que pugui retornar-me una booleà per saber si la partida ha acabat o no. Finalitzat o final. Deixeu-me que li digui finalitzat. Mentre la partida no hagi finalitzat, el que voldré que passi és que la partida se m'escrigui per pantalla i que llegeixi una comanda i executi la comanda. Llegeix i executa comanda. I ja està. Aquest és el meu nou tipus de dades que vull crear. I aquest és el meu programa, que és molt senzill. Ara, la qüestió és que per cridar cadascuna d'aquestes, per poder executar això, necessito dir que el tipus Risk té una ordre que es llegeix, té una ordre que és finalitzat, una ordre que s'escriu, i aquesta és la manera d'escriure això. I executa comanda. Perdó, aquest risc no fa falta. Molt bé, el que faré ara, en aquests primers 20-25 minuts, és
programar aquestes dues funcions i comprovar que tot funcioni. Per tant, molt bé, llegeix. Esborro això d'aquí i vaig a l'entrada. Què hem de llegir? En el joc han d'haver-hi jugadors, han d'haver-hi països i ha d'haver-hi un mapa. I totes aquestes coses formen part de la partida, formen part del risc. A més de definir aquestes funcions, que s'anomenen mètodes, vull que dintre de la partida risc hi hagi uns certs jugadors, uns certs països i un mapa, que en aquest cas serà simplement un vector de strings. I que és jugador i que és país són nous structs. Una cosa que comentar, structs és de les poques instruccions de C++ que quan tanqueu la clau hi ha un punt i coma. I part d'això és que en aquesta clau el que hi ha aquí no és codi. Això és codi, són ordres per executar, i això no és ben bé codi, és descripció de com funciona el tipus risc. Té aquestes 4 funcions o mètodes i té aquestes 3 variables o variables membres o atributs, es diuen de distinta manera segons el llenguatge de programació. Molt bé, què és un jugador? Aquesta és fàcil. Un jugador és un nom i aquest caràcter d'aquí és un símbol, és el símbol que servirà per dibuixar el jugador en el mapa. I el que faré ara, això no és molt normal en C++, després explicaré com es fa normalment, però el que faré ara és programar aquesta funció. Per llegir la partida de risc, en la meva entrada hi ha un 3 i el nombre de jugadors. Per tant, llegeixo el 3, faig un bucle, tot això ja ho sabeu, i ara vull llegir un jugador. Jugador és aquest vector de jugadors i al principi comença 8. Ara és el nombre de jugadors. Necessito fer que el vector tingui la mida correcta. I si no ho sabeu, aquesta és la comanda per fer que els vectors canviïn de mida. I ara vull llegir el jugador. Jugadors és un vector. Jugador sí és el jugador ièsim. I el risc li dirà al jugador que es llegeixi ell mateix. I això és el que faré aquí. La funció llegeix, rep un nom i rep un símbol i es llegeix. Quan veieu aquest codi, el que heu d'entendre és que cada jugador té un nom, cada jugador té un símbol, i quan estic fent una funció o un mètode en el jugador, el que estic fent és llegir el seu nom i llegir el seu símbol. Per tant, hi ha molts noms i símbols pel món, tants com jugadors hi hagi, tants com en aquest vector de jugadors. Això era per llegir els jugadors. Ara llegiré el nombre de països. Hi ha 19. Països. Resais. No, 19. Aquí he dit resais 3. Perdó, volia dir resais n. Vull fer el codi que funcioni, encara que canviï les dades. Un menor que n. Més i. Països i. Estic reaprofitant la variable n. No és massa net, tampoc crec que importi massa. I diré que cada país es llegeixi a si mateix. Per tant, l'struct país també necessita una funció llegeix. I què té un país? Aquí hi ha un caràcter, que és el seu símbol. Aquí hi ha un nom. Aquí hi ha els veïns, una seqüència de caràcters. Aquí hi ha el nombre de fàbriques i aquí hi ha el jugador que el controla. Símbol, nom, veïns, ho tractaré com un string. També hagués pogut fer un vector de chars, és el mateix. El nombre de fàbriques i el menjú
Ja que estic fent servir sempre aquesta nomenclatura, ho faré així. Num fàbriques i el menjú és el jugador que el controla. Doneu-vos compte que no hi ha cap problema que el jugador tingui un string nom i el país tingui un string nom. Tenen el mateix nom de variable, però al damunt són els noms dels jugadors i aquests són els noms dels països. No hi ha cap problema en absolut. I ara has de llegir-ho. Has de llegir el símbol, has de llegir el nom, has de llegir els veïns, és un string. Has de llegir el nombre de fàbriques i has de llegir el número del jugador i ja està. Això és la funció del país per llegir-se. En general, volem que les funcions que treballin amb aquestes dades visquin dintre de país, perquè d'aquesta manera podem simplement escriure símbol, nom, veïns, num fàbriques i ja sabem de quin país estem parlant. Molt bé, això era per llegir i què més fa falta llegir? L'altre és fàcil, llegir el mapa. En aquest mapa, veig que hi ha uns petits errors, deixeu-me que ho corregeixi. Tots aquests caràcters. Es borra així. Ja està. I aquest mapa hi ha 27 línies, des de la 26 fins a la 52, sí, 27. I haig de llegir-lo en un vector de strings. Per tant, llegeixo el nombre de línies, el vector de strings és mapa, mapa resize n, i ara des d'I fins a 0, I menys petit que n, més I, mapa I llegeix. Ja està, ja és la funció llegeix. Espero que funcioni bé. I una manera de comprovar-ho és que faré ara la funció escriu. La funció escriu, no vull simplement que escrigui totes les dades, com les tinc aquí, vull que escrigui les dades de manera que es pugui fer la partida bé. I la meva idea per escriure les dades és totes aquestes lletres majúscules s'han de desaparèixer i s'han de reemplaçar pel codi del jugador que controla el país, pel codi, pel símbol. Ara veureu quan ho programi com queda. I també aquesta lletra minúscula, que és la capital, vull agafar la capital, passar-la a majúscula i a més vull posar el nombre de soldats que hi hagi en el país per a que mirant el mapa pugui veure fàcilment com d'important és un país. I ja està. Per programar l'escriu estic dintre de risc, no estic vist dintre de risc, haig d'escriure la partida i el que faré és agafar el mapa i no el puc escriure directament, haig de modificar-lo i no vull espatllar-me el mapa, no vull sobreescriure'l. Per tant, el que començo a fer és fer una còpia. En C++, totes les variables, en principi, poden directament copiar-se. I quan faig una instrucció com aquesta, el que estic dient és mapa és un vector de strings, ara crea un nou vector de strings que s'anomena còpia i copia totes les dades. Després de fer això tinc dos mapes, l'original i la còpia, i són independents, puc modificar-los independentment. Per què faig tot això? Perquè abans d'escriure al final, el que vull acabar fent és un codi semblant a aquest. Vull acabar escriure totes les línies del mapa, però abans de fer-ho haig de modificar la còpia perquè tingui les dades que m'agraden, per esborrar totes aquestes lletres A's i B's i canviar-les pel símbol del jugador corresponent. Per tant, el que faig ara és I seran les files i J seran les columnes. Aquesta. Molt bé. I ara agafo i haig de mirar la lletra, anomenaré L, que hi ha la posició còpia i J. I hi ha dos casos que vull fer.
Si la lletra és una lletra mayúscula, si L està entre A i Z, vull fer una certa cosa. I si la L és una lletra minúscula, faré una certa cosa distinta. Molt bé. Si està entre A i Z, el que vull fer és esborrar la lletra i vull mirar quin jugador està en aquella posició. Però quin país és? Bé, tinc aquí la L. La A hauria de ser el país 0, la B el país 1, la C el país 2, etc. Però, donat que les dades les tinc així, i potser aquí ja tinc les lletres de manera canviada o algú m'ha posat una lletra distinta, el que faré és primer de tot mirar quin és el país corresponent. Em miro la llista de països i haig de buscar un país, països K, que el seu símbol sigui la L. Un cop trobi aquest país, vol dir que, molt bé, ja tinc el país, és la K, necessito ver quin jugador el controla. Països K jugador. Això vol dir del país K-èsim, quin és el jugador que el controla. I ara, jugadors, i aquest és el jugador corresponent, símbol. Aquesta línia potser és enrebaçada, penseu-lo, té sentit? El que vol dir és busca, un cop has trobat quin és el país bo, mira quin jugador el controla i ves al vector de jugadors i mira el seu símbol. L'únic motiu pel qual això pot no funcionar és que aquest jugador, aquest països que jugador, podria ser menys un. Per tant, el que em faig és primer miro quin és el jugador i si el jugador és igual a menys un, vol dir que ningú el controla. Vale. Còpia i J. Posaré un espai en blanc i si no, faig el que estàvem fent abans, que ara el codi em queda així. Ups. A veure, sí. Un cop trobi el país bo, trobo el jugador. Si el jugador és menys un, vol dir que ni cap país el controla, poso un espai en blanc, si no, poso el símbol del jugador. I ja està, amb això estic pintant les coses de blanc. I vaig a veure per ara com em queda. Aquesta codi el deixaré així. Surto. He dit surto. Compilo el main.cc. Veig que tinc un error. Em diu que no sap què vol dir del mapa i llegeix, la qual cosa té sentit perquè el mapa és un vector de strings. Els vectors de strings no tinc la funció llegeix, els llegeixo directament amb sein. Torno a compilar. Finalitzat, sí. Estic parlant d'una funció que s'anomena finalitzat i que no l'he programada. Això és fàcil de resoldre dient-li, ja, sí, volia programar aquest joc, però deixa'm un moment que en lloc de programar-lo comento les línies i prova a veure com funciona. Molt bé. Main, i aquest vol dir redirigir l'entrada, el fitxer entrada txt, passar-se'l al main. Molt bé. I això és el que jo esperava. Això és el que jo esperava veure en la partida. Està dibuixat el mapa, estan dibuixades les regions, i si un jugador controla una regió,
veig el seu símbol dibuixat en la regió. I ara faré l'última cosa que volia fer, que és modificar-ho per a que quan hi ha una lletra petita la lletra es posi en majúscula, perquè vull tenir el símbol real del país i que aquí al costat, entre parèntesis, aparegui el nombre de soldats. Torno aquí. Molt bé, em faltava aquí. Si tinc això, el que vull fer és transformar la lletra en majúscula i aquesta... Bueno, la primera vegada que es veu això és una mica raro, per tant, deixeu-me que us digui, que us ensenyi com es fa. Tinc la lletra i ara aquesta lletra internament és un codi, és el codi ASCII de la lletra. 92, 91, el que sigui. Podeu buscar la taula de codis ASCII, però un truc molt comú és dir els codis ASCII són consecutius després del codi de la A, de la B, del C, de manera que si agafo la lletra i fas lletra menys A, en realitat el que estic fent és 0. Si la lletra fos A, L menys A seria igual a 0. Estic agafant aquest codi, restant-li el mateix codi i el resultat és 0. I si la L fos B, el resultat d'això seria 1. Perquè els codis són consecutius. I si la L fos E, el resultat d'això seria 4. Perquè entre A i E hi ha una distància de 4 salts, B, C, D, E. Molt bé. Dit això és perquè ara, amb aquesta operació, el que tinc és... La meva lletra ara és un número de 0 al 26. I quan faig això, estic fent que aquest número es transformi en una lletra majúscula. Perquè estic agafant el número, sumant-li el codi de la lletra, el que sigui, 65, i l'estic sumant i anant més endavant. I amb això simplement he fet que les lletres passin a ser majúscules. Haig de compilar de nou, executo. Molt bé, i ara el que necessito és posar el nombre de soldats. I el que faré per a fer això és que faré... Es pot fer millor, ho faré d'una manera una mica senzilla i xapussera, que és que després de posar la lletra posaré un símbol dash i ara, si el nombre de soldats... Quin és el nombre de soldats? Anem a veure. Pel nombre de soldats necessito saber quin és el país que ho controla. I per conèixer el país que controla necessito tornar a fer la mateixa cosa. Ho faré ara, després ho netejaré. Però per ara deixeu-me que torni a fer el mateix. Estic aquí, molt bé. Agafo el nombre de països, recorro els països i mira si els països coincideixen amb la L. De fet, no amb la L. Recordeu que la L és una lletra minúscula. Si és igual a còpia i J. Això és la L transformada en majúscula. Molt bé, i si és igual vol dir que ja l'he trobat. He trobat el país. I un cop tinc el país, que el que volia fer, volia conèixer el nombre de soldats. Països K, ara està aquí, el nombre de soldats. Ops, el nombre de soldats. Parlo d'ell, però no el tinc posat aquí. Num soldats. Faré que tots els països comencin amb 0. No és una dada que llegeixi de l'entrada, però cada país ha de tenir un nombre de soldats en ell. Per tant, països num soldats. Què faig amb el nombre de soldats? El vull escriure i si el nombre de soldats està entre 0 i 9, puc fer directament això. Aquesta és de nou la manera d'agafar un número i transformar-lo en un codi, en un caràcter. I això només puc fer-ho si el nombre de soldats està entre 0 i 9. Per tant, el que faré aquí és anomenaré simplement això. Si ns és més petit que 9, més petit que 10,
Si no, sospitaré que està entre 11 i 99. I aquí haig de posar 2 dígits. I els dígits, aquí ja li dic NS, i aquí els dígits són el primer dígit, és NS dividit per 10, i el segon dígit és NS mòdul 10. Això del dividit per 10 i el mòdul em sembla que ja ho he vist en una altra classe anterior, són coses útils. I diria que ja està. Vaig a veure com queda. Molt bé, totes les coses tenen 0 soldats, en queden dibuixats, més o menys està clar. Deixeu-me que faci una cosa per veure com se'n dibuixa quan hi ha més nombre de soldats. I el que puc fer és simplement el risc i anar a un països, un qualsevol, posem el país número 5, i dir que el nombre de soldats és igual a 9, i aquí faré un altre que sigui igual a 99. País número 6. Molt bé, aquí tinc un país que té 9 soldats i aquí tinc un país que té 99 soldats. I ja està, em sembla que això està funcionant. Per tant, aprofitaré aquí per fer una pausa i després continuarem programant la resta del joc.